Esta casa és una casa molt important per nosaltres, una casa que hem participat molt de la seva construcció, una casa de la que disfrutem molt i estem molt orgullosos d'ella. Estem a l'entrada de la casa. Com veureu, el primer que es veu és un gran arc, que és del segle XV. I una paret que pareix que estiga mig acabat, no, Sí, Roser? aquesta paret és una paret que es diu d'adobe i és un sistema que tenien per construir. Està conservada tal i qual la vam trobar. I la teniu com si fos una obra d'art. Sí. Està com si fos un quadre. Roser, esta és una casa, una entrada i una casa típica de Sant Mateu. Pues sí, en realitat conserva en general tota la casa, això, els arcs, les parets de pedra i els cabirons. Els cabirons també són restaurats un a un. Estem al menjador de la casa. Aquí tenim la decoració un poquet més moderna. També hem combinat amb mobles antics. Com el resto de la casa hi ha una pastera que la fem servir de moble bar. Roser, qui s'ha encarregat de l'interiorisme d'esta casa? La veritat és que ens hem encarregat el meu marit i jo, ens agrada molt la decoració i tampoc no ha necessitat molta decoració esta casa. Esta casa ha sigut molt fàcil. I així teniu una zona que és el saló per estar en amics, en família. Aquí tenim, el saló. Aquí estem, a l'hivern s'està molt bé amb la llar de foc i a l'estiu s'està molt fresquet. Estem molt a gust i és un raconet que el fem servir molt perquè està molt a propet de la cuina i la veritat és que sí, que és una zona de la casa que l'habitem molt. Els ventanals ha sigut pel fet que pugui entrar més llum. Són cases estretes i llargues on s'ha de buscar la llum en ventanals o en el cas de les claraboies que hem tingut que fer estos trucos, diem. En una casa com esta no podia faltar el celler. Pues sí, estem a la bodega. És un lloc on fem les cates de vi. Aquí normalment celebrem els fi d'anys. Ho passareu bé, així, a més, entre tant de vi, no? I, tenim un projecte molt bonic de fer vi, després estem fent oli ja. Serà un projecte on hi haurà un hotel, un restaurant. I tot així en Sant Mateu, no? Sí, estarem a Sant Mateu, farem aquí. I com és el vostre vi, el vostre oli? Segur que està boníssim. Pues sí, és bo. Ara fa poquet que ens han donat un premi al millor oli, un premi internacional al millor oli. Pues ara mos conviden, no? Pues sí, farem una cata. Roser, una casa tan monumental com esta tenia que tindre un jardí també monumental. La veritat és que nosaltres li diem que és el pati. Aquí sí que estem molts de ratos i molt a gust. Tenim la piscina, després tenim una taula per poder menjar, amb la barbacoa i després tenim també un poquet de sofà on pots fer una tertúlia, amb un cafè, estem a gust, estem molt bé. I també així la decoració està tot cuidat fins a l'últim detall, també en el jardí. Hem seguit la mateixa tònica, hem barrejat un poquet els estils, hem ficat algun moble modern i algo antic també. Aquesta és l'habitació principal de la casa, aquí és la nostra habitació. Aquí hem continuat amb el mateix tipus de decoració que el resto de la casa. Tenim la calaixera esta, que és antiga, i baül, les bigues i el canyís, que hem aconseguit fer-ho quasi igual que com estava. Roser, imagina que aquesta casa haurà patit una restauració molt important. Pues sí, ha sigut 3 anys
3 anys de restauració i bueno, hem disfrutat molt, però també ha sigut laboriós. I vos heu trobat alguna sorpresa en aquesta restauració? Sí, ens hem trobat moltes sorpreses perquè bueno, han eixit, a part dels arcs i els portons, eixen coses que no te les esperes i que després tu intentes aconseguir, aprofitar i aconseguir el millor que es pot. Esta casa és la culminació d'un projecte i estem molt contents i molt satisfets. Espero que us hagi agradat.